Gilage amb Busquets, Busquets completa el triangle amb l'Anglès, l'Anglès amb Riqui al vell mig del terreny de joc, la demana en profunditat Trincao, genera un espai per Mingueza, rep Mingueza a la dreta, continua Mingueza, fa l'1 contra 1 Mingueza, la centrada de Mingueza, el rebuig, el control d'Ilage, Ilage amb Trincao, gol! Gol, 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 gol de Trincao, gol del Barça, gol de Trincao, gol del Barça, gol importantíssim de Trincao, meravellós, centrada des de la dreta, potentíssima, de Mingueza, la defensa no la pot rebutjar, el porter tampoc, el control d'Ilage a l'interior de l'àrea, quina sang freda, quina clarividència, aixeca el cap, veu aparèixer desmarcat Trincao i li diu, et dono el gol, i Trincao, el primer toc amb l'esquerra, Barraca, gol del Barça, gol de Trincao, meravellós, assistència Ilage, Barça 1, Alavés 0. Busquets amb Messi, Messi encara el defensa, el retall de Messi és preciós, Messi a la frontal, el xut, el pal i gol! Gol, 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 és preciós, és preciós, és preciós, és preciós, gol del Barça, gol de Messi, gol del Barça, gol del 10, gol del Barça, gol del petitó, gol del Barça, gol del millor de tots! Rep una pilota lluny de la porteria, el retall sec, inapel·lable, deixa clavat el defensa i la rematada amb l'esquerra que impacta en el pal i gol. Gol del Barça, gol preciós del petitó, ara sí, Barça 2, Alavés 0. A veure, Pedri en profunditat per Messi, Messi encararà el porter, continua Messi, el retall, li ha tocat la pilota a Pacheco, la rematada de Trincao, gol! Gol, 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 gol del Barça, gol de Trincao, meravellós, Trincao, meravellós, Trincao, meravellós, Trincao, meravellós. Messi encara Pacheco, intenta el dribbling, no li surt bé, no ha pogut aprofitar la passada en profunditat meravellosa de Pedri, però el rebuig de Pacheco l'ha caçat amb l'esquerra, Trincao ha rematat el primer toc i Barraca. 30 de la segona, gol del Barça, gol de Trincao, Barça 3, Alavés 1. Compte qui va el Barça, Messi per dins, la rematada de Messi, gol! Gol, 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 gol! Rep Messi entre línies, centrat a la zona de 3/4. És una zona on un jugador normal i corrent no és perillós, però aquest es diu Lionel Messi, és el 10, és el capi, és el petitó, és el millor de tots. Se la col·loca a l'esquerra, la rosqueta i Barraca. Gol de traca i mocador de Messi. Gol del Barça. Barça 4, Alavés 1. Espera, Pedri connecta amb Messi, Messi a la frontal de l'àrea, li prenen la pilota, llàstima, és que si ara fa el hat-trick jo crec que canvia el canvi, si no és ell. A veure, Messi, pica la pilota de cullera per Griezmann la dona per Júnior, gol, no? Gol, no estan fora de joc, gol de Júnior, gol del Barça, no us perdeu la passada picadeta de Messi per Griezmann, és una delícia. Messi, passada picadeta per Griezmann, Júnior, i Júnior que només l'ha de tocar i Barraca. Gol del Barça, gol de Júnior, 35 de la segona, Barça 5, Alavés 1.